Bé, bon dia, benvinguts de nou. Anem a intentar ser tan puntuals com hem estat durant la primera sessió de la jornada. Per tant, comencem ja amb la segona sessió. Aquesta segona sessió la moderarà Ernest Abadal, que és director de l'àrea de Ciència Oberta del Consorci Serveis que és director del Centre de Recerca en Informació, Comunicació i Cultura de la Universitat de Barcelona. Ell ara s'encarregarà, igual que abans ho ha fet en Ciro Llueca, de sentar els ponents i de traslladar les vostres preguntes. Us tornem a convidar a utilitzar el xat com heu estat fent fins ara i per tant, de fer aquesta jornada el més participatiu possible. Ernest, endavant. Molt bé. Doncs bon dia a tothom. Anem a començar aquesta segona taula rodona. Aquesta segona taula rodona de presentació de ponències tenim ara, en aquest cas, 3 tipus d'objecte diferent, com veureu. Uns documents d'arxiu que són les dades del padró, una altra experiència relacionada amb documents fotogràfics i, finalment, la tercera que està relacionada amb autors i projectes arquitectònics. 3 tipus d'objecte diferent i també els ponents tenen perfils diferents. Tenim unes investigadores, tenim un arxiver i tenim uns arquitectes. Aquests són, doncs, l'estructura. Seguirem la mateixa estructura que la sessió anterior, o sigui, demano als ponents que s'ajustin molt als 20 minuts que tenim perquè puguem tenir una estoneta, aquests 10 minuts després, per recollir les preguntes i comentaris de tothom i també que les respostes que facin siguin breus perquè puguem encabir-ne més. I, dit això, aquesta presentació general de la taula rodona, anem a començar ja amb la presentació del projecte Xarxes, que la faran Alícia Fornés i Joana Maria Pujades. Alícia Fornés és doctora en informàtica i investigadora Ramon y Cajal al Centre de Visió per Computador de la Universitat Autònoma i, per la seva banda, Joana Maria Pujades és doctora en història i experta en demografia. En aquest moment també treballa en el Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma i és professora associada al Departament d'Història Econòmica de la Universitat de Barcelona. 2 investigadores que ens explicaran ara tot seguit el projecte Xarxes. Endavant. Comparteixo el PowerPoint. Quan vulguis, Alícia. Es veu el meu cursor? Sí que se veu. Primer de tot, i abans que me n'oblidi, gràcies per l'oportunitat de participar. Llavors, avui en concret intentarem ser breus perquè xerrem 2 persones, per tant, intentaré ajustar-me a 10 minutets i escaix. Llavors, així tindran temps per la segona part, que serà la que explicarà la Joana, que té més a veure amb la part de crowdsourcing i participació ciutadana. Llavors, jo faré una mica 4 pinzellades del que és el projecte, però sí que és vera que m'agradaria ressaltar que tot això ve de diversos projectes i, òbviament, la col·laboració, a part d'investigadores, que ja heu dit que som investigadores, la col·laboració dels arxius i participació ciutadana, és a dir, que al final hi ha diversos pilars. Llavors, deixeu-me mirar a veure si puc passar. Sí, senyor. Llavors, quin és el context? El context ve, per un cantó, dels esforços de digitalització que hi ha als arxius, per temes de preservació, per temes d'espai, emmagatzematge, per temes d'accessibilitat, a fi que tothom pugui accedir a la documentació. I sí que es veu, aquesta imatge que tenim aquí és d'Europeana, que és que hi ha un munt de contingut encara del nostre patrimoni cultural que encara està pendent de digitalitzar. I del que hi ha digitalitzat hi ha una petitíssima part que està transcrit, que té les metadades, que té tota la descripció que hauria perquè es pugui accedir i consultar i habilitar per fer cerques.
Llavors, per un altre cantó, tenim que hi ha hagut un avanç amb el que són les tecnologies de la informació. En el nostre cas, en el meu que em toca directe, és a nivell de visió per computador, és a dir, l'ordinador comença a aprendre a llegir documents, en aquest cas, i després tenim tota l'explosió del Big Data i el que implica. I per un altre cantó, que tindríem? La ciutadania. Comencen a haver-hi cada vegada més, i ho estan veient avui, que precisament la jornada va d'això, de tots els projectes de col·laboració que hi ha, a nivell també educatiu, a nivell de la implicació dels jubilats, i tot això té un impacte social. Llavors, en aquest projecte, de fet després veurem que són diversos, però en aquest projecte ens hem centrat, i d'aquí ve la nostra col·laboració des de fa temps entre el CBC i el CEP, en documents de població. I això què són? Doncs poden ser qualsevol tipus de documents que contenen des de registres matrimonials, això que tenim aquí és una esposalla, per tant tenim cada un dels paràgrafs on hi ha informació de quina era la parella que es casava, o padrons i censos, on tenim la informació de qui vivia a cada casa, a cada llar. Llavors, en el cas que ens ocupa, parlem de xarxes. Però aquesta diapositiva està posada per explicar que això ve d'enrere, és a dir, ve des del 2011 amb un projecte europeu que anava de l'anàlisi de 5 segles de matrimonis, que són registres que hi ha a la Catedral de Barcelona, i a partir d'aquí es van anar encadenant diversos projectes, aquests són nacionals, això són 2 recercaixes i aquí en tenim uns altres 2 nacionals. Per tant, és una iniciativa que perdura més enllà dels diferents projectes. Llavors, quin és l'objectiu? L'objectiu que tenim és extreure tota la informació que hi ha en els diferents documents de població, no tenen per què haver de ser tots del mateix tipus, és a dir, tenim, per exemple, registres de naixement, matrimoni i defunció, extreure tota aquesta informació, linkar-la a fi de crear aquesta xarxa social històrica i a partir d'aquí tenim tot un seguit de serveis que hi pot haver des del punt de vista dels investigadors, pels seus estudis, o cap a la ciutadania. És a dir, des de m'interessaria fer turisme genealògic, per exemple, m'agradaria veure a nivell de salut quines són les malalties de transmissió que hi ha hereditàries o el fet que m'agradaria saber la història dels meus propis avantpassats, que això se li diu emotional storytelling, que també a la gent li fa molta gràcia saber la seva pròpia història. Llavors, quina és l'arquitectura del sistema que tenim? Doncs partim de que agafem tots els documents digitalitzats, tot això ens ho posa a disposició l'arxiu, que també l'arxiu té un punt importantíssim en motivar a la ciutadania, sobretot la gent que viu en aquella població, per participar en totes les activitats que fem. Però sí que és veritat que l'ordinador, la màquina, el sistema de lectura, està ajudant en aquesta transcripció. És a dir, que no és transcripció 100% manual amb una eina web de transcripció. És a dir, ja intentem que l'ordinador vagi ajudant a fi que aquest procés sigui més ràpid. I això què vol dir? Des que l'ordinador millora la imatge, si la imatge no es veu gaire bé perquè està molt degradat el document, fa una anàlisi de l'estructura, cerca paraules, fa una transcripció, intenta enllaçar quins són cada una de les persones, que això és el record linkage, gràcies a la detecció que això és un nom, això és un cognom, això és un ofici, això és una població, i a partir d'aquí linkem tota aquesta informació, que seria la part que després explotem. Tota aquesta part d'aquí ja la deixaré per la Joana i ara simplement faré 4 pinzellades a la part tècnica, més que res perquè tinguem una idea del que es pot fer. Llavors, tenim diverses vessants. L'ordinador ha d'aprendre a llegir aquest tipus de documents. Penseu que són antics. Llavors, el primer escenari és l'ordinador encara no en sap i el que necessitem és que hi hagi molts voluntaris que transcriguin documents a fi que l'ordinador pugui anar aprenent a partir de la imatge quina és la transcripció de cada una de les paraules. Llavors, a partir d'aquí hem anat fent des de eines de transcripció, aquestes plataformes web de crowdsourcing que hem anat fent, a nivell de registres de matrimonis, que són tots els llibres d'esposalles, on es veia la imatge i aquí baix teníem el formulari per anar introduint la informació. Que hem fet ben igual amb tota la part de padrons i censos. Es veu el document i a partir d'aquí tenim tota la transcripció. Aquest escenari és 100% manual.
Què vol dir? Que l'usuari està transcrivint paraula a paraula del que veu. Què podríem tenir? Un segon escenari on l'ordinador ja comença a tenir exemples per anar aprenent, el deep learning que es parla, l'aprenentatge automàtic. Llavors, què tindríem? Tindríem un escenari en què l'ordinador ja comença a aprendre a llegir, que me queden només 3 minuts, punyetes, que comença a aprendre a llegir i llavors què fa? L'ordinador agafa sensors anteriors, padrons anteriors, mira quina era la informació que hi havia en aquest cens anterior i llavors es busca en el document nou si aquesta gent encara vivia a la mateixa llar. Aquesta cerca de paraules fa que al final només hi hagi un 30% d'informació que sigui nova. Per tant, estem reduint un 70% el temps de transcripció. Un tercer cas, quin és? L'ordinador en sap més. Llavors, ja comença a transcriure ell tot solet a partir de clusteritzar les paraules i a partir de transcriure cada una de les paraules i llavors l'únic que necessitem és que els usuaris validin que aquestes transcripcions i aquestes agrupacions de paraules són correctes. I com ho fem en això? Amb diferents videojocs. De fet, n'hi ha alguns que ja us podeu baixar des del Google Play. Llavors, el videojoc l'únic que fa és validar que el sistema de veritat està agrupant correctament i que el sistema de veritat està transcrivint correctament. Llavors podeu imaginar que validar és més ràpid que transcriure de zero. I llavors tenim un darrer escenari, i ara ja passaré a la paraula, que és l'ordinador ja en sap molt i llavors és capaç de fer-ho tot automàticament. I aquí tenim un exemple, és a dir, l'ordinador agafa aquest document, comença a detectar quines són les diferents línies, les diferents paraules, fa la transcripció i amb els diferents colors el que té és les categories semàntiques. Això és un nom, això és un cognom, això és un lloc. I a partir d'aquí, automàticament emplena el formulari. L'únic que hauria de fer una persona és validar que aquest formulari és correcte. I ara ja sí, el darrer punt que queda és linkar tota aquesta informació. I què fem? Algoritmes de record linkage que el que fan és intentar trobar aquesta persona en diferents documents, per tant, intenta linkar i agrupar tota aquesta informació d'aquesta persona i també el que intenta és enllaçar cada una de les persones. És a dir, un Facebook on ningú coneix ningú i no hi ha cap enllaç, no té cap gràcia. Llavors, el que fem és intentar enllaçar tota aquesta gent a fi de crear la xarxa. Òbviament, l'ordinador, aquí teniu exemples, va detectant que hi ha, per exemple, d'aquesta senyora i el seu pare i la seva mare, troba aquí un matrimoni del pare i la mare i simplement està dient si s'assembla més o menys a fi que una persona pugui acabar validant. I ara, en principi, la Joana us explicarà la part que té més a veure amb el crowdsourcing i la participació ciutadana. Joana, no se te sent. No se te sent. Ara sí, és que tenia el micròfon silenciat. Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per haver pensat en nosaltres, en els nostres projectes, per aquest seminari, jornades d'arxius intensius. Doncs l'Alícia vos ha explicat la part tècnica dels nostres projectes, però clar, ara hem d'intentar veure com la part tècnica casa amb la part col·laborativa, és a dir, com casa la ciència ciutadana amb una part tècnica basada en la visió per computador, la intel·ligència artificial, record linkage, etc. Anem a veure, Bé, al final el que fem nosaltres són produir dades que tindran un consum tant en el públic en general, és a dir, pels usuaris dels arxius, ja que avui ens acompanyen molt d'arxivers i arxiveres, i també tindran un ús científic. Bàsicament, aquestes són les experiències que nosaltres hem fet de ciutadana entorn a aquests diferents municipis, ja siguin municipis de Catalunya, bàsicament del Baix Llobregat, ja que, com ha dit l'Alícia, una part de la nostra plataforma ha estat sempre a partir de l'arxiu comarcal del Baix Llobregat amb la seva directora, la Maria Lluís Tuerta, però també hem fet altres experiències, com per exemple en el sud d'Espanya, concretament a Montefrio. Però sempre hem utilitzat dades, fonts de tipus demogràfic, ja siguin padrons o ja sigui registre civil o sigui registre parroquial en el cas de Sant Climent de Llobregat. Aquí un poc, perquè tingueu un poc l'imatge de què és el que en realitat estem tractant. Estem tractant de poblacions de més de 200.000 observacions. És molt, 200.000.
observacions. Estem parlant d'unes bases de dades molt, molt grans. Bé, anem a veure aquests ciutadans, anem a veure aquesta ciència ciutadana. Qui són? Com ho fem? Com hem ajuntat? Com hem ajuntat ciutadans, arxivers i investigadors? Doncs ja ho veus, aquí us hem posat les fotos d'algunes sessions de, com diuen en anglès, de training, que és bàsicament nosaltres les expliquem com són els nostres projectes, com són tots aquests aplicatius que vos ha anat explicant l'Alícia en la primera part. Aquí tenim l'exemple de Molins de Rei, de Corbera, de Sant Feliu, etc. I si us fixeu, podreu identificar algun dels membres del nostre projecte que està explicant. Però no només els explica com són els maquinaris, sinó que també els explica com són les fonts, és a dir, quina és l'estructura interna, quina és la seva evolució, és a dir, una anàlisi crítica de la font, ja que aquests ciutadans, sempre voluntaris, ens ajudaran a transcriure, ens ajudaran a entrenar tot aquest maquinari que vos ha anat explicant l'Alícia a la primera part. I com ho fem per ajuntar esforços? Com dissenyem aquestes experiències col·laboratives? Doncs fixeu-vos, aquí us he posat l'exemple d'algunes crides que hem fet, però que fem nosaltres a través de les nostres xarxes socials, com és el cas de Twitter, però també com l'Arxiu Comarcal sempre ens ha donat cobertura i a través de les seves xarxes, ja sigui Facebook, ja sigui a través del seu propi web, però també, fixeu-vos, aquí us he posat l'exemple de, per exemple, una crida de voluntaris de Martorell, entre d'altres, o de Molins de Rei. D'acord? I sempre és això, vols col·laborar, vine, ens veurem i allà normalment ens troben a nosaltres on expliquem tot el que us he dit amb anterioritat. Fixeu-vos, però les crides a vegades són molt diverses. Aquí veus la crida feta des del nostre Twitter i aquí teniu el nostre Twitter per si voleu seguir i conèixer les coses que fem i veure les crides dels voluntaris, però també hem tingut crides a diferents mitjans, sobretot tipus ràdios locals, on hem anat allà a col·laborar, a participar i a explicar aquests projectes. D'acord? Però un dia va venir el Covid, com tots sabem, per això cadascú està a casa seva allà participant en aquest seminari meravellós, i nosaltres vam entendre i vam llegir que l'utilització d'aquest tipus de ciència ciutadana tenia molt a dir durant un període llarg de confinament. I per això vàrem llegir aquesta situació i durant tot el confinament, des de molt al principi, ja des de març, vàrem intensificar tot aquest procés col·laboratiu amb diferents crides de voluntaris i diferents experiències de gamificació que també us introduiré una miqueta. Aquí us poso alguns dels exemples. Fixeu-vos, com sempre utilitzem aquesta paraula de ens ajudes a construir el Facebook històric, vine i ens ajudes, i és aquesta col·laboració, és aquesta cercar el punt d'unió entre el ciutadà i la creació de dades i l'entrenament d'algoritmes de visió per computador, per la lectura automàtica de manuscrits. Però clar, fins ara nosaltres havíem fet les sessions presencials, anàvem allà, ja heu vist aquelles fotos, ens explicàvem com eren les fonts, com era el maquinari, però clar, en un confinament, i a més aprofitant les avantatges que ens dona la xarxa, el que vam decidir va ser fer-nos youtubers. I hem fet un canal de YouTube on he explicat pas per pas com funcionen els maquinaris, és a dir, com aquests ciutadans i ciutadanes poden col·laborar en la producció i entrenament d'algoritmes. Però clar, el més divertit, i jo crec que és el que té molta gràcia, és veure quanta gent ens ajuda, quanta gent està participant. Fixeu-vos, ja encarem una recta cap als 200 voluntaris. En principi eren voluntaris i voluntàries que estaven molt lligats a diferents arxius, molt lligats en el territori, però en canvi ara, i això sobretot a partir del Covid, tenim voluntaris i voluntàries ja deslocalitzats en el territori. És a dir, el que podem trobar algú que està col·laborant en la transcripció dels padrons de Corbera de Llobregat, però és de Tremp.
D'acord? Per tant, ara el que hem fet ja ha estat obrir i el que creiem és que això anirà creixent, sobretot si la situació sanitària segueix com avui. I com són aquests voluntaris? Normalment són voluntaris que estan molt lligats als arxius, vull dir, són moltes vegades els arxivers mateixos que ens proporcionen contactes i ens diuen crec que aquest usuari o aquesta usuària podria col·laborar perquè està molt interessat, a més coneix la documentació, coneix el període, etc. No? Normalment, a les experiències que tenim a Catalunya és un voluntari i voluntària normalment ja avançada en edat, vol dir que ja molts ja estan jubilats, no? I, en canvi, el perfil, quan vam fer l'experiència al sud d'Andalusia, el que va acabar passant és que era població més jove. També era el moment just de l'anterior crisi, la qual cosa feia que hi havia molta gent que era jove perquè estava desempleada, no? I era una manera també de sentir-se actiu i col·laborar. D'acord? Aquí, bàsicament, us he posat algun dels seus hàbits de col·laboració perquè, tot i ser voluntaris, sí que tenen una certa regularitat, no? Per exemple, aquí, bàsicament, el que indica és qui són els més actius. Sempre hi ha una part del voluntariat que és més activa una que l'altra. També aquí, quant de temps tarden en transcriure? Fins i tot sabem una corba d'aprenentatge i sabem que, per exemple, una llar d'un padró, que tots segur que coneixem com és un padró, ja que sabem que hi ha molts arxivers i arxiveres, no? Sabem quant de minuts tarden de mitjana, sabem que van aprenent, sabem, per exemple, a quines hores col·laboren i en quin moment estan treballant. Sabem que, per exemple, és una cosa que fan molt de dilluns a divendres, però hi ha algú que també ho fa el cap de setmana, i sabem que és una col·laboració molt que es fa a les tardes, sobretot les dones les fan a les tardes. I amb totes aquestes col·laboracions hem pogut crear tot davant de dades que tenen dues finalitats. Una té una finalitat d'explotació de dades per investigacions científiques, és a dir, que fem des de la història, la demografia, la geografia, no? I després també tenim una part d'explotació de dades que és per la ciutadania. Aquí simplement l'explotació de dades és com ho faríem els historiadors i crec que el que ens interessa, més ens diuen que només ens queden 2 minuts, és com se fa l'explotació de les dades per part dels ciutadans i dels arxius. Bàsicament, es fa a partir de cercadors onomàstics, vol dir que entrant en aquesta pàgina web que teniu aquí marcada, surt un buscador onomàstic, vol dir que si introduïm el nom i el cognom d'algú, ens sortiria si existeix o no en aquests padrons històrics. Fixeu-vos aquí, us hem posat l'exemple de la cerca de Joana Raspall, tothom la coneixem, una gran escriptora catalana que va néixer i viure durant un temps a Sant Feliu de Llobregat. Però el més interessant, i és el que us explicava també l'Alícia, nosaltres construïm una xarxa, construïm a partir de tot un record linkage i el que podeu veure aquí sota és l'arbre genealògic de Joana Raspall a partir de les dades construïdes a través dels padrons històrics. Però també oferim tot de visualitzacions demogràfiques pel consum d'aquestes dades. La visualització demogràfica per excel·lència són les piràmides de població, que segur que tothom n'ha vistes, doncs també nosaltres generem aquestes piràmides de població, però normalment tothom veu piràmides de població per grans agregats. Catalunya, en canvi, aquí nosaltres les produïm per cada municipi i per diferents moments en el temps. Però també podem geolocalitzar els elements d'aquests padrons a sobre del Google Maps, és a dir, ja que no tots els municipis tenen mapes antics, sobretot quan són municipis petits. Per tant, nosaltres podem fer cerques, per exemple, i localitzar l'espai on eren els fusters, els ferrers, els sabaters, etc. Aquí, i això també ens fa molta gràcia perquè el nostre primer company parlava de l'amical Wikipedia, aquest cercador també està connectat amb el Wikipedia perquè van col·laborar amb el Toni Hermós. Fixeu-vos, no? També ens connecta. I aquesta connexió amb el Wikipedia el que fa és que si algun individu del padró surt a Wikipedia, te porta a la seva entrada a la Wikipedia. Però si no hi està, el que passa és que te porta a una pàgina general sobre la història d'aquell
període. I ara ja, per acabar, i això també està com a conseqüència del Covid, en tot aquest tema de la ciència ciutadana sempre hi ha una part molt important que s'anomena de rewarding, és a dir, de fidelitzar, de premiar els voluntaris i col·laboradors d'aquests projectes. Per això hem creat tot de jocs entorn a la història d'aquests municipis. Primer vàrem crear el que s'anomena un quiz històric, bàsicament fem preguntes i un dia fèiem la pregunta i el dia següent donàvem la resposta, i l'últim que estem desenvolupant i que serà el darrer i tancarem aquest període de gamificació és el que hem fet ens ha apadrinat el Màrius Serra i el que hem fet és fer un animarius entorn a cognoms, ja que la informació bàsica dels documents de població són els noms i cognoms. Fins i tot vàrem tenir el plaer que fa 2 setmanes ens dediqués una columna a La Vanguardia sobre aquest projecte xarxes. De fet, estem ja en el 7è enigma i acabarem en el 10è. I ja el futur, i aquí ja l'Alícia tanca i ja tanquem la nostra xerrada. I seran només 2 segons perquè sé que anem tard, però cap on volem anar? Doncs molts de vosaltres ja sabeu el que és el Time Machine, la iniciativa, que ara és la Time Machine Organization. Llavors, què voldríem fer? Voldríem creuar més dades, voldríem creuar molta més informació, precisament amb ajuda de tothom, perquè el fet de crear un simulador d'una màquina del temps que contingui tota la informació, tot el nostre patrimoni cultural europeu, i això ho digitalitzi, extraiem la informació, connectem les dades, visualitzem totes aquestes dades, tot això que va començar amb petits nodes locals, com la màquina del temps de Venècia que tenim aquí, nosaltres què voldríem? Voldríem tirar tots plegats cap a la nostra màquina local, la nostra, de Catalunya. I amb això hi ha tothom. És a dir, quan dic l'Autònoma, el CBC, el CEP, la Universitat de Barcelona, i a partir d'aquí podria anar dient, de fet, la BNE de Madrid també és membre del Time Machine i, per tant, la idea seria tirar tots a una per extreure tota la informació, creuar-ho tot, a fi de visualitzar tota la informació. I fins aquí hem arribat, que ja fem tard. Donar simplement les gràcies, perquè tot això tan titànic no és possible si no anem tots a una. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies per la presentació. Disculpeu per la pressió amb el temps, però, en fi, hem fet unes sessions molt justetes. Com heu vist, com heu pogut seguir tothom, estem davant d'una experiència que no és nova d'ara, sinó que, com han explicat, té una trajectòria i uns antecedents molt destacats. Una presentació molt ben complementada des del punt de vista informàtic, des del punt de vista més demogràfic, i sobre la qual aquí he anat recollint 3 o 4 preguntes que ara us agrupo, les preguntes que estan aquí us agrupo en una intervenció única per si les podeu respondre de manera molt breu i si hi ha cosetes de més detall les posem en el text. Hi ha una primera pregunta sobre els continguts. Si vosaltres coneixeu i heu utilitzat els continguts digitalitzats per l'Església Mormona, que això és arreu del món. 2 preguntes sobre la col·laboració. Doncs fins a quin punt també heu pensat en la col·laboració amb l'escola i ampliar també amb altres arxius municipals. I una pregunta relacionada amb la tecnologia, una mica amb el temps d'aprenentatge que requereixen els programes informàtics per poder fer aquestes transcripcions. Si vols, Joana, ataco la tècnica, òbviament, aquesta la contesto jo. I després et deixo contestar lo de Family Search. De fet, aquí n'hi havia una sobre ampliar el projecte a altres municipis. Ja ho estem fent, per això ara el xarxes es va expandint pel territori. Però a nivell tècnic, aquesta pregunta és una mica tricky. Per què ho dic, això? Perquè l'ordinador està en continu aprenentatge. És a dir, com més pàgines té i més descripcions té, més exemples té de aquí diu Joana i aquí diu Joana, aquí diu Miquel, aquí diu Miquel. Cada vegada que canviem de font, canvia l'estil d'escriptura i canvia l'estructura del document. Llavors, l'ordinador s'ha d'adaptar a aquests documents. Llavors, quant de temps tarda? Doncs depèn de lo diferent que sigui una col·lecció a una altra. Necessitem més pàgines per reaprendre o no.
I encara que les tinguem, no és el 100% fidel, però és que això també ha sortit de la pregunta de la BNE. És a dir, ¿cómo sabéis que todas estas transcripciones de verdad son correctas? Bueno, pues igual que una persona s'equivoca, la màquina també s'equivoca. Cada vegada la màquina s'equivocarà menys, però igualment s'ha de validar. El mateix passa amb transcripcions completament manuals. Però tenim mecanismes, és a dir, hi ha mecanismes de correcció i de detecció, sobretot de detecció i correcció. Contestes les altres, si un cas? Sí. La Family Search? Sí, la Family Search estaríem encantats, de fet és un dels nostres plans intentar entrar, però hi ha un petit problema perquè les seves digitalitzacions fins ara eren en blanc i negre, per tant la qualitat no és massa bona i aquí els nostres socis de visió per computador necessiten unes imatges boníssimes perquè com més bones siguin, millors resultats. Per tant, per això no hem acabat de fer el salt anar a buscar les imatges que tenen els de Family Search. Vull dir, va una mica per aquí, el tema. L'altra que parlava, una altra pregunta era, penseu ampliar? Sí. Tothom qui vulgui participar en el projecte xarxa serà ben rebut. L'única condició, que és molt petiteta, és que tingui els padrons digitalitzats. I, si no les teniu, l'Enric Cobo, que molts dels de ja sap qui és l'Enric Cobo, que és bàsicament de direcció general, ajudarà a digitalitzar-los. Per tant, no hi ha cap problema. El poble que vulgueu, de tota la geografia on vulgueu, nosaltres tindrem, ho explicarem, ho ensenyarem, o ho farem virtualment, és igual, perquè ara, evidentment, davant del Covid no podem fer. Per tant, qui vulgui que ens escrigui, ens contacti i anem parlant. Vull dir, aquí ja heu vist el mapa que tenim i ja heu vist que la cosa va creixent. A més que el mapa que us hem ensenyat ja tenim pobles acabats. Vull dir que per tant, és anar fent i anar augmentant. Imagineu que també ara ja hem començat a introduir fonts noves, a part de padrons, també ja estem treballant amb fonts fiscals, d'acord? L'altra pregunta és si hi ha alguna connexió amb l'escola. Sí que n'hem fet alguns, hem fet algunes experiències també a l'escola, sobretot a nivell d'instituts, sobretot a Sant Feliu de Llobregat, que també han participat una mica. És cert que la implementació en la ciència ciutadana sempre és en població més adulta i, diguem, tipus tirant cap a la jubilació, però també hem fet alguna experiència. Jo crec que aquestes eren les preguntes. Hi havia alguna cosa més que m'hagi deixat? Bueno, aquí ara al final, si podeu ser molt breus, la Núria Ferran ens demana, diguéssim, vosaltres heu contextualitzat molt bé aquesta cooperació que hem dit abans amb el terme aquest de ciència ciutadana i aquí us demanen si aquesta participació es pot ampliar no només a la recollida de dades o la contribució al final, sinó en altres fases de la recerca, doncs a pensar una nova recerca, amb la metodologia. De fet, no només participen en l'entrada de dades, sinó que també participen en l'aspecte tècnic. És a dir, per exemple, me surt en anglès, perdoneu, en la web application per introduir les dades del padró, ara hi ha una barra que corre a sobre del document original. Això va ser una petició dels voluntaris. Per tant, també les tenim en compte en aquesta part. Afegeixes alguna cosa, Alicia, del tema aquest? No, i de fet, l'aplicació de transferència d'informació vol dir que d'un padró a un altre hi ha molta part que es repeteix, la gent no es muda de casa cada 2 anys. Llavors, tot això també van ser alguns voluntaris que van començar a provar l'aplicació i ens van dir, ostres, això es podria arreglar i millorar d'aquesta manera. És a dir, que no n'hem parlat, però sí que estan en el grup. Estan integrats, són una part, Són una part. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies, Joan, Alicia, amb aquest català vostre tan mallorquí o de... Sí, totes som mallorquines. Esteu molt complementades també en aquesta qüestió. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Continuem ara amb la següent presentació sobre el projecte European Kaleidoscope que ens presenta en David Iglesias. David Iglesias és cap de la secció de documentació fotogràfica i audiovisual de l'Ajuntament de Girona. És també professor del màster d'arxivística i del postgrau d'arxius fotogràfics i és també actiu en diversos fòrums internacionals
de l'Associació d'Arxivers, en el qual participa en aquest tema que és la seva especialitat, que és la documentació fotogràfica. Quan vulguis, pots començar. Doncs bon dia a tothom i gràcies, Ernest, per la presentació i a tota l'organització per comptar amb nosaltres i poder presentar la nostra experiència per l'acompanyament que ens ha permès arribar fins aquí. Bé, jo us parlaré d'un projecte europeu que ha finalitzat recentment, que és el European i que és un projecte centrat en la fotografia dels anys 50 que s'emmarca en el marc del programa del CEF Telecom, que és el Connecting European Facilities, que el que fa és desenvolupar infraestructura de servei digital. L'àmbit del patrimoni, molt concretament, se centra sobretot en proveir continguts a Europeana, que és una de les parts, però també serveis, per tant, desenvolupar tecnologia que estigui al servei d'Europeana. Moltes vegades tecnologia que són proves pilot que en un futur poden, diguem, ser assumit per Europeana. I també promociona molt allò que ara la paraula aquesta de moda en l'àmbit europeu, que és l'engagement, que és l'implicar la ciutadania, molt del que hem parlat aquí, i l'interès que pot suscitar diferents àrees del patrimoni. Per tant, aquest seria l'objectiu principal. I, en aquest cas, un projecte en el qual van participar 10 socis, nosaltres des del Centre de Recerca i Difusió de la Imatge de l'Ajuntament de Girona, i socis de diferents països, 7 en concret, en el qual hi havia Hongria, Alemanya, Itàlia, Bèlgica i nosaltres. Inicialment en deia European Dreams, però vam veure de seguida que als anys 50 no era un somni per molta gent, menys els països que vivíem dictadures, o a l'est, lògicament, els països que estaven en ple comunisme, i per tant ens va semblar que parlar de caleidoscop, com veurem, és més apropiat. Bé, dir-vos que en un projecte d'aquestes que estan vinculats a Europeana, hi ha unes exigències a diferents nivells, com pot ser, per exemple, tenir contingut digital i, per tant, tenir, diguem, uns continguts digitals de qualitat. La qual cosa ens ha donat la nostra participació en diferents projectes durant 15 anys, ja podem dir, però sobretot a partir de 2012 amb aquests projectes, amb aquests programes més altament subvencionats que ens han proveït de més infraestructura i també de més coneixement. Per tant, bé, una exigència seria la digitalització i l'altra seria la possibilitat de publicar a Europeana, per tant, ha de tenir un recorregut fet i en aquest cas utilitzem una plataforma desenvolupada en projectes anteriors, que és un MIN, que gestiona la Politècnica grega i l'objectiu al final és poder publicar amb l'EDM, que seria el Codi d'Europeana en base a RDF i que permet una transformació a través d'aquest servidor intermig. Un servidor gestionat per una associació que vam crear amb altres socis europeus de la fotografia, que és Fotoconsortium, i que ens permet això, a molts nivells, un seria a nivell de codi, diguem, els nostres continguts. Però fixeu-vos que d'origen es tracta de tenir la informació ben estructurada amb continguts i amb la possibilitat, al final, de comptar amb un simple, diguem, XML que permeti arribar a aquesta fi. Igualment, és important el tema que en diuen de l'enrichment, enriquiment, que és vincular aquests vocabularis escosificats i que permeten vincular diferents vocabularis, permeten el multilingüisme i, lògicament, una cerca jeràrquica, semàntica, relacions semàntiques a diferents nivells. Per tant, el Getty és un dels més utilitzats. Ara Europeana, per exemple, ha obert també l'ús de Library of Congress i hi ha vocabularis específics, com el que esteu veient, que és de fotografia, tècnica fotogràfica, que desenvolupar en un altre projecte. En qualsevol cas, l'enriquiment és una de les condicions que després veurem que té moltes utilitats i a molts nivells, també per l'usuari final en el que és els temes de participació. Bé, aquí un exemple que podeu no veure, potser no veieu massa bé,
en el qual, bé, doncs, en diferents idiomes podem accedir als nostres fons a través d'Europeana. Hem de dir que estar aquí i comptar amb aquests vocabularis ens ha aportat un públic nou. Estadísticament no us puc oferir res perquè no tenim estadístiques d'Europeana, però sí que tenim sol·licituds d'imatges, a vegades amb finalitats comercials, a vegades no, que provenen d'aquí. Per tant, sí que ens situa a un altre nivell. I, lògicament, tot el que és la gestió de la propietat intel·lectual, que serà el requeriment per estar en aquestes plataformes obertes i bé, nosaltres ens vam haver de posar al dia, utilitzar llicències, algunes pròpies d'Europeana, però sobretot Creative Commons, i anunciar, com s'ha dit abans, quan és domini públic, allò que és de domini públic, i posar-ho realment a l'abast de l'usuari sense limitacions perquè, diguem, no hi ha justificació possible, no? Tot plegat acaba en aquest portal, que és on hi trobareu tota aquesta fotografies dels anys 50, que és el portal d'Europeana, però de la col·lecció de fotografia. Sabeu que ara estan creant portals temàtics en el qual no només hi ha, diguem, un àmbit concret, en aquest cas la fotografia, sinó que hi ha una exigència. Formen part d'aquest portal no són totes les que hi ha en Europeana, sinó que han d'haver passat un filtre a nivell de llicències, a nivell de qualitat d'imatge, amb la digitalització, a nivell de vocabularis, etc. Per tant, aquest seria, diguem, el punt de partida i un dels aspectes però, com us deia, i el que volia explicar aquí, sobretot, eren les aportacions a nivell de serveis i de tecnologia de cares a proposar Europeana. Una altra cosa és que això al final tingui una utilitat, que tingui una implementació real i que s'utilitzi. Algunes coses tenen recorregut, altres no, altres és un inici. En qualsevol cas, un dels aspectes a treballar en aquest projecte era el reconeixement d'imatge. En aquest projecte no només som socis de l'àmbit del patrimoni, sinó que hi ha universitats, hi ha instituts de recerca, com l'IMEC de la Universitat de Brussel·les, i hi ha també socis comercials, en fi, diferents perfils. En qualsevol cas, en aquest cas, el que es va desenvolupar, diguem, era un reconeixement d'imatge a partir de fotografies de l'època per intentar aportar conceptes nous que poguessin ser indexats també automàticament i, lògicament, per facilitar tot allò que et proporciona el reconeixement d'imatge, com és, diguem, la vinculació d'imatges molt properes a nivell iconogràfic. Per tant, això passava sobretot per crear temes a partir del qual es proveeixen imatges i després s'entrena la màquina. Explicat així breu i, diguem, sense massa contingut tècnic és això, no? I, per tant, fixeu-vos, els menjadors de l'època amb les televisions, allò que oferia molt la publicitat en determinats països, lògicament, unes imatges molt estereotipades, o l'ambient aquest glamurós dels balcons, aquí en dèiem la mirada masculina, realment és així, molt enfocat al glamour femení, en aquest cas, amb la idea de l'època, lògicament, i ben diferent, per exemple, tot el grafisme de la publicitat comunista en països com Hongria, que és un dels socis. Bé, el resultat d'això és una aplicació que no s'ha obert, que està al servei d'Europeana, si ho desitja, i que permet, diguem, vincular imatges, inclús contemporànies, com actuals, diguem, com veieu en aquest taller que es va fer a la Universitat de Coventry, a Anglaterra, en què un dels assistents, diguem, s'ofereix per buscar imatges amb contingut similar. Bé, una cosa, diguem, una prova pilot que pot tenir més o menys recorregut. Però en temes de reconeixement d'imatge també m'agradaria parlar d'altres experiències que hàgim pogut tenir vinculades. Un és el tema, per exemple, de la creativitat, la vinculació al servei de tota aquesta tecnologia a la creativitat. I en aquest sentit hi ha una tesi doctoral molt interessant de la Pilar Rosat, que recentment ha tingut un reconeixement juntament amb en Joan Fontcoberta per un treball, que ha utilitzat tots aquests algoritmes precisament per crear un vocabulari a partir de formes, de colors, etc., un vocabulari iconogràfic que permet fer una lectura
diguem, diferent de l'obra de creació de diferents artistes, pintors, etc. I que, per tant, et dona, diguem, una perspectiva diferent, no? Entre les categories preconcebudes en l'art, etc. Per tant, un experiment molt interessant que, amb el que vam tenir nosaltres, ho vam voler acostar als nostres fons fotogràfics, més pensant en la catalogació, i veieu uns resultats en el qual hi ha unes agrupacions de retrats, per exemple, a partir del pla, a partir del clar-obscur, que pot oferir la imatge, de la diferència de tonalitats, a partir de les vistes, etc. Per tant, un element interessant que podem veure que té futur en la catalogació. I després també una altra, diguem, experiència a les quals hem pogut un moment vincular-nos és la d'Àlbum, aquesta agència de Barcelona, que ha creat aquesta tecnologia de l'image research, el reverse image search, la recerca invertida, que vol dir una recerca a partir de la imatge, que té un potencial molt gran per a l'ús comercial de totes aquestes agències que els permet localitzar la seva imatge al web a través de crawlers. Per tant, fixeu-vos, diguem, una altra aplicació del reconeixement d'imatge, com aquesta, diguem, experiència, que l'altre dia vaig tenir, diguem, la circumstància de participar en una presentació de l'INA, que vam organitzar en el Consell Internacional d'Arxius, que l'INATEC el que ha fet és, sobre els seus fons audiovisuals, proveir de contingut, de metadades i de dades, diguem, extretes a partir de reconeixement d'imatge per fer estudis de tipus sociològic. Per exemple, quina és, diguem, la imatge, del món informàtic en els mitjans de comunicació als anys 80, 90, crec que era. I a partir d'aquí podem veure com, a partir de dades, de veure, per exemple, la presència de la dona a la publicitat, de comercial a la ràdio, televisió, coses d'aquest tipus. Per tant, em sembla que això, diguem, ens obre una via excepcional, que és utilitzar aquests fons audiovisuals i d'imatge en general per la recerca, perquè no només hi ha les dades que proveïm, no només hi ha la visualització i l'anàlisi aquest, sinó que hi ha dades extretes a partir, sobretot, d'aquesta tecnologia que complementa, lògicament, les metadades. Per tant, tot això té un recorregut i un sentit en el nostre àmbit que s'explica per aquestes diferents iniciatives. Bé, un altre tema que hem parlat aquí, és el que s'ha parlat aquí, és el tema del crowdsourcing, aquesta necessitat i aquest interès que tenim en acostar el ciutadà, la ciutadania, en participar en la catalogació i el treball dels nostres fons. Això formava part del projecte i es feia a través d'una plataforma, o s'ha fet perquè aquest projecte ha acabat ara, que és el WithCrowd, i que aquí, diguem, l'objectiu és, a partir de comunitats tancades, els pilots, bàsicament tallers en universitats, també algun obert a la població, doncs documentar imatges. I veieu aquí els exemples que us poso, imatges que ja tenen les seves metadades, però després, diguem, l'usuari el que fa aportar, a partir de vocabularis o no, conceptes nous. En aquest cas, per exemple, s'indexa el cigar, s'indexa la corbata, no ho indexarem tot en el nostre món, en canvi, a través de la màquina o a través de l'usuari podem entrar en aquestes particularitats i en aquest altre cas, per exemple, nosaltres veiem la nevera, veiem l'aniversari, però també hi ha un somriure. Els usuaris hi han vist un somriure. O, en aquest cas, una imatge d'una pel·lícula gironina, doncs el que hi hem vist és el concepte de pentinat, el terme pentinat, dones rosses, etc. Per tant, hi ha tota aquesta aportació i després hi ha una votació. Per tant, això funciona de manera estadística. Això queda recollit a la mateixa imatge, a les mateixes metadades, i aquest portal es vincula a Europeana. Per tant, el que s'ofereix, veurem també el recorregut que té, doncs és proveir d'aquesta informació filtrada en base als filtres, a la idea que es té en aquesta plataforma concreta. En aquest cas hi ha un tema de votacions i a partir d'aquí poder fer aquesta aportació a nivell de catàleg. No oblidem, però, que els usuaris són diversos i que continuem comptant amb aquesta gent que vol venir a l'arxiu, en aquest cas un grup de veterans del món de l'esport, i volen ajudar-nos a catalogar i indexar per interès de tots, però també propi,
i que moltes vegades necessiten la qualitat. Nosaltres, en el marc dels projectes, perquè Europa impulsa això, hem potenciat aquests tallers participatius. Per tant, aquí veiem un exemple. Això no està desvinculat del projecte i complementa l'altre. En tot cas, qui tingui interès en tot això, en el 50swithculture.eu trobarà tota aquesta informació i tot el tema del crowdsourcing. Bé, un altre aspecte, i aquest seria l'últim a comentar, és el tema de desenvolupament d'un MOOC, precisament orientat a el que és l'engagement, a vincular les persones a l'ús del patrimoni, en aquest cas més enfocat a l'àmbit universitari, i ja vaig ràpid per anar acabant, però dir-vos que aquest MOOC ha tingut una acceptació, hi ha més de 1.000 inscrits, i a diferents països, als Estats Units, a l'estat espanyol, són els que han tingut més, però també veiem a l'Índia, a Anglaterra. Per tant, bé, estem parlant de xifres modestes, si ho escampem per tot el món, aquí hem posat molta coloraina, però bé, són més de 1.000 persones i per tant hi ha un interès sobre això. Aquest MOOC està hostatjat a la Universitat de Bèlgica, de Leuven, perdó, a Bèlgica, i la nostra aportació ha sigut en la part de la fotografia. Hi ha també una part d'explicació de contingut, nosaltres hem explicat a través d'un audiovisual una escola gironina que és el CIFOC, com es crea la fotografia en color, la fotografia química en color. Per tant, tenim tot un seguit d'audiovisuals de tècnica fotogràfica. Aquest s'ha creat en el marc del projecte i, per tant, ajuda a entendre l'aparició del color, que va molt lligada a aquesta època. O hem creat també l'experiència d'un taller participatiu, que és el Family Photo Talks, que va liderar la Susana Muriel de Barcelona, que segurament coneixeu, i que és un taller que precisament el que busca és valorar la fotografia familiar, i en aquest audiovisual precisament el que vam aportar és la metodologia, com la Susana Muriel, que condueix aquests tallers, planteja la revalorització la valorització d'aquest patrimoni i com això té un sentit. Per tant, qualsevol institució que vulgui organitzar alguna activitat d'aquest tipus té aquí una metodologia en el marc d'aquest MOOC. Permeto la llicència de posar aquesta retrofotografia perquè és de Ricard Martínez, que va participar en aquest taller i és un dels grans fotògrafs que està treballant en aquest tema. I com que el projecte, encara que no ho he explicat, també hi havia una part d'aquesta, en altres llocs que s'ha fet a Anglaterra especialment, doncs bé, aquesta aportació també és una picada d'ull cap en Ricard i la seva, desinteressada col·laboració. Bé, en tot cas, no oblidem que tot aquest món, també, d'alguna manera s'ha de traslladar al món físic, per tant, tot aquí, als diferents països, a les diferents institucions, ha creat tot el material de disseny, de difusió, etc. Entre ells un catàleg de l'exposició, que és online, però també és presencial. Ha passat per diferents països, Bèlgica, Itàlia, ara acaba a Alemanya, va passar també per Girona en algun moment, amb la inauguració de Martin Glad, el periodista, parlant dels inicis d'Europa, amb una conferència i vinculada a aquesta exposició, que sent el tema principal la fotografia, ens agrada, que formi part de tot plegat. I una exposició que, al marc d'aquests projectes, al final no només té un catàleg imprès i la presencialitat, sinó que també té diferents recorreguts online, Europa ara mateix, una exposició d'un plantejament molt simple, però també ha recollit aquests continguts i aquesta experiència. Bé, amb això acabaria la presentació i disposat a contestar el que calgui. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, David. Ha sigut una presentació també molt completa. Has tocat molts aspectes, tant el que és certament el focus aquí de la jornada, la participació, però també aspectes de tecnologia, les metadades, la part de formació. Jo crec que és una presentació molt completa que també fa referència a un projecte de recerca. Abans hem vist que provenia d'un projecte de recerca, en aquest cas també és un projecte de recerca europeu. En aquest sentit, una de les preguntes que ens formula, en aquest cas, el Ciro,
està relacionada amb l'origen del projecte aquest, doncs que prové d'un projecte de recerca europeu i com, en el vostre cas, que sou una administració municipal, doncs com encaixa aquesta participació en projectes europeus? Doncs quin tipus de justificació us demanen? Clar, demanen que això tingui un impacte local. És diferent en el cas anterior, que eren dues persones que estaven vinculades a centres de recerca i la participació en projectes és més habitual, però quan una institució que no és fonamentalment de recerca participa en aquests projectes, com es veu dins de la institució? Com ha estat la vostra experiència en aquest sentit? Sí, precisament un dels objectius d'estar en aquest tipus de projectes, que heu vist que són uns quants al llarg del temps, doncs és que hi hagi un benefici professional, lògicament, però pel ciutadà. L'objectiu final és que el ciutadà pugui comptar amb una facilitat en l'accés al patrimoni i en la participació. Per tant, tot el que hem fet nosaltres sempre ha tingut un trasllat a la ciutadania. Per exemple, hem organitzat tallers a nivell local en el qual ens hem beneficiat d'aquesta tecnologia. Per exemple, un dels tallers que anava sobre l'esport, el que buscava era crear una exposició amb una tecnologia que permet controlar els continguts de l'exposició a partir de mòbil, etc. I això ho vam fer en base al públic local. Després això ha tingut recorregut, ha anat a Brussel·les, s'ha exposat amb d'altres països, etc. Però sí, és que la gent que estava, en aquest cas, amb l'esport gironí, doncs, venien a l'arxiu i participaven de tot això. Per tant, intentem que sempre arribi a la ciutadania d'alguna manera. Lògicament, tot allò que són proves pilots, que és purament recerca, no té un trasllat ni immediat ni fàcil, no? Però, en tot cas, està en benefici, de la comunitat, en aquest cas europea, té un primer inici en aquesta plataforma que és europeana. Nosaltres intentem això traslladar-ho, traslladar-ho a la nostra plataforma, en el nostre catàleg online. I dels darrers anys, per exemple, una de les coses que hem aconseguit, a part de poder digitalitzar més, és de tenir un arxiu obert, un arxiu que l'usuari pot accedir, pot descarregar continguts molt importants, milions d'imatges, de ràdio, so, televisió, etc. El salt qualitatiu i, per tant, el servei que donem crec que és molt diferent del que donar prèviament a tot això. Per tant, forma part. Lògicament, hi ha d'haver una voluntat política, que també cregui en aquests projectes i que no el vegin com un caprici professional. Bé, seria això. Ostres, jo no... Perdoneu, no tenia el micro activat. Els nostres participants estan també donant recomanacions d'enllaços a tesis, a la biografia del Ricard Martínez, de l'exposició aquesta Blue Skies, Red Panic, que jo crec que també complementa molt bé la presentació. Una coseta, una altra pregunta que tenia, en aquest cas adreçada a tu, però potser amb una visió també més global, diguéssim, aquí ara en aquesta jornada del Seminari de la Intenció Digital estem veient experiències diverses de dades del padró, de fotografies, després veurem també documents arquitectònics, etc. I, en principi, a vegades potser les dificultats que es puguin tenir aquestes plataformes per arribar al gran públic. En quina manera, potser vosaltres, perquè esteu a Europeana, això ja us facilita una difusió més àmplia, però com veus tu la capacitat que tenen projectes així més minoritaris o amb plataformes més bàsiques per arribar al gran públic? Hi ha agregadors, hi ha plataformes que recopilen això i en les quals s'ha de ser present perquè el gran públic o audiències més grans puguin participar-hi. Vosaltres, que teniu potser més experiència perquè esteu en un projecte europeu, com ho veieu tot això? Bé, és una pregunta, important, perquè és un dels objectius és que això sigui fàcil, que sigui accessible i que no hi hagi molts camins. Per tant, tot això que vagi, coordinat i tingui un punt d'entrada únic o pocs punts, doncs facilitaria molt les coses. És cert que nosaltres comptem amb
tots comptem amb Europeana com un dels punts, no? Però que n'hi ha d'altres i que, en tot cas, moltes vegades això és una barrera pel ciutadà o pel públic en general perquè no coneix aquests mons. No? Llavors, a mi em sembla que l'opció és, d'entrada, obrir-ho, obrir les plataformes, l'Europeana ho és, i que tu hi puguis accedir a través d'un Google, a través de continguts, no pensant en res en concret. I l'altre és potenciar tots aquests canals, com podria ser la Wikimedia, etc., que recullen un altre públic, també. Per tant, sí que com més puguem, vincular tots aquests projectes, més fàcil serà tot plegat. Però també està bé que hi hagin, algunes barreres i que hi hagin alguns, nuclis que aportin més credibilitat i més qualitat a la cerca, etc. Per tant, hi ha d'haver-hi una part d'accessibilitat, però també hi ha d'haver una part de rigor que poder això limita més, l'accés. No són coses, incompatibles, S'ha d'anar per les dues vies. A nivell tecnològic, cada cop tot és més fàcil i vincular-se ja deixa de ser, una cosa inassumible. Nosaltres som, al cap i a la fi, un arxiu local, amb uns recursos limitats com tants, per tant, des del punt de vista tècnic i tecnològic, això és assumible. I amb això sí que m'agradaria dir, per exemple, que també està bé a nivell territorial desenvolupar alguna cosa. És unes mancances en l'àmbit de la fotografia, és evident, en l'àmbit dels arxius també, que Catalunya té camp per córrer. Ens costa molt poc vincular-nos a una plataforma europea i ens costa molt vincular-nos a una plataforma de país, bàsicament perquè no existeix. I aquí tenim, un camp per córrer, vaja. Moltíssimes gràcies, David, per aquesta experiència, pel treball tan potent que esteu fent des d'un ajuntament d'una ciutat mitjana pel que és petita pel que és Europa, la visibilitat que teniu a dins d'Europeana i animar-vos a seguir en aquesta línia per fer visible el que és aquesta documentació local a Europa i a tot el món. Moltes gràcies, David. Doncs continuem ja amb la darrera de les presentacions, que se centra en el projecte Arquitectura Catalana i que ens la presentaran dos arquitectes, en aquest cas, l'Aureli Mora i Omar Bornaque. El cognom del Mora i Omar, que de fet esteu ben comparades perquè això són les mateixes lletres combinades de manera diferent. Aleshores, ells són dos arquitectes que estan, des del punt de vista professional, estan treballant des de fa temps en rehabilitació d'edificis fonamentalment, però que també tenen un projecte de format de col·lecció digital, que és aquest projecte d'Arquitectura Catalana que ens explicaran ara i que tampoc, com una bona part dels que hem vist ara, no és un projecte de fa 2 o 3 dies, sinó que fa ja més de 10 anys que estan treballant amb això. Doncs endavant quan vulgueu. Bé, bon dia a tothom. Bé, us agraïm la presència, la presentació, la presència telemàtica en aquest cas. Us ho agraïm en nom del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i també de tot l'equip d'arquitecturacatalana.cat, que és el projecte que us presentem avui. Bé, agrair també la tasca del coordinador, l'Albert Díaz, i de tot l'equip d'organitzadors del Centre de Recerca, d'Informació, Comunicació i Cultura, el Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, la Facultat d'Informació i Mitjans Audiovisuals de la UB, per la iniciativa. Moltes gràcies. El motiu de la invitació és presentar el projecte arquitecturacatalana.cat, com dèiem, que hem dirigit i comissariat per encàrrec del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, a qui agraïm que mantingui en aquestes condicions convulses per la institució, sobretot de grans retallades, la confiança en el projecte. I bé, prèviament, el projecte que presentarem avui, la nostra experiència, com es deia, en l'àmbit de la difusió de l'arquitectura, va estar dirigir el projecte digital Arxius d'Arquitectura Catalunya, que era d'iniciativa pròpia, i aquest sí que era de més de 12 anys de trajectòria i gran arrelament a les xarxes. I darrerament l'hem tancat convençuts que la nova eina que presentem avui i que va començar fa cosa d'un any i escac és molt més potent.
Llavors, l'objectiu del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya ha estat recollir la inèrcia d'aquesta iniciativa i donar-li tot el suport i potència institucional per tal de convertir-la en un nou projecte amb el que erigir-se com a referent en la difusió de la producció arquitectònica del territori. I, com dèiem, tota la feina realitzada durant aquest any i poc ja es pot consultar en línia des del 10 de desembre del 2019, quan el van presentar al col·lectiu d'arquitectes a un acte a la seu del Col·legi d'Arquitectes, amb una primera versió beta, i des del 10 de març d'aquest any ja, quan es va presentar als mitjans, amb plenes facultats. Llavors, el web, arquitecturacatalana.cat, és un projecte de catalogació i divulgació en línia del patrimoni arquitectònic realitzat a Catalunya, impulsat, com dèiem, pel Col·legi d'Arquitectes i obert a tots els professionals i al conjunt de la ciutadania. Creiem que és un web de fàcil comprensió i ús, precisament tal com ho són les tradicionals guies d'arquitectura, amb les quals ens hem emmirallat i que tots tenim o hem tingut a l'abast, amb les quals comparteix el mateix esperit de descobriment de les obres arquitectòniques, en aquest cas per mitjà de la utilització de la geolocalització o d'altres eines que ens proporciona la tecnologia actual, però també de la promoció dels seus autors i fotògrafs. Hem volgut entendre l'arquitectura des d'una perspectiva àmplia i generosa, incorporant-hi no només l'edificació, sinó la planificació urbana, l'enginyeria, l'espai públic, el paisatge, l'interiorisme, les intervencions efímeres, entre d'altres, alhora que hem procurat que aquesta mirada sigui en clau de territori. Molts cops els de Barcelona pequem de centralisme, hem intentat que aquest no sigui el cas. Bé, alhora s'ha volgut estructurar el web de forma accessible a un públic transversal, ja sigui un professional dels sectors creatius vinculats a l'arquitectura, estudiants o un ciutadà amb un nivell d'interès cultural mitjà. Tot això ho hem aconseguit, creiem, per mitjà de gran proporció d'imatges, ja veureu després quan us presentem la web, fem un recorregut per ella, ho veureu, i un disseny i una navegació senzills però molt rigorosos que han sigut gràcies als equips de Nubilum i Editio que han estat clau en l'èxit d'aquest projecte, creiem. Bé, es tracta d'un projecte viu i que és únic en el seu àmbit perquè aborda de forma exhaustiva l'arquitectura local amb una visió i pretensió globals i exportadores, i diferenciant-se així d'altres projectes equivalents, més generalistes o territorials de menys entitat. Bé, llavors passaríem a parlar una mica de l'explicació del contingut i la selecció, com fem la selecció del contingut. En aquesta primera etapa del projecte, de poc més d'un any, com dèiem, hem considerat focalitzar la mirada i els esforços en l'arquitectura moderna i contemporània, exclusivament. És a dir, des del vapor Bonaplata, és la primera fàbrica de l'Estat moguda per la força del vapor, construïda l'any 1832, fins a l'actualitat, fins a qualsevol edifici que es pugui haver fet en l'actualitat. La simbologia de aquesta primera xemeneia industrial fumejant marca una fita i es tradueix en l'inici de la Revolució Industrial de Catalunya i, en conseqüència, al nostre entendre, també ho és de la modernitat. Per això vam escollir aquesta data i aquesta fita com a inici. Bé, d'aquesta obra no existeixen referències gràfiques, ja que es va cremar al poc temps de ser construïda, per tant, si la cerqueu al web no les trobareu, malgrat si hi hagi la fitxa de la pròpia obra. El contingut actual del web és de 2.400 obres i més de 1.300 autors i és fruit de la selecció establerta per mitjà d'una comissió documental. Aquesta està conformada per una combinació d'agents permanents i puntuals. Aquests darrers estan formats per un expert proposat per cadascuna de les demarcacions del Col·legi d'Arquitectes, per tal de tenir, com dèiem, una visió més exhaustiva del patrimoni i el conjunt del territori. I els agents permanents externs són escollits per criteris acadèmics i per la seva trajectòria. En qualsevol cas, sempre hi seran presents, per part del Col·legi, el vocal de Cultura, el director de l'Arxiu Històric i el director de l'Arquitectura Catalana del moment, en aquest cas, dos directors, nosaltres. Llavors, actualment, els agents permanents interns són el Josep Ferrando, com a vocal de Cultura, el Fernando Marzà, com a director de l'Arxiu Històric i nosaltres mateixos com a directors d'Arquitecturacatalana.cat.
Els actuals agents permanents externs són la Carolina García i Ramon Faura, i per últim els actuals agents puntuals són un expert de cada demarcació, com dèiem, de comarques centrals el Francesc Rafat, de demarcació de l'Ebre l'Antoni López Aufí, de la demarcació de Girona el Joan Falgueras, de la demarcació de Lleida la Mercè Bosch i de Tarragona l'Anton Pàmies. Bé, llavors aquesta comissió té l'objectiu d'aprovar totes les noves incorporacions documentals a nivell d'inventari, aportant noves propostes que puguin enriquir el conjunt d'obres que ha de divulgar el web amb neutralitat, pluralitat, coherència i visió del territori. S'estableixen uns criteris bàsics a tenir en compte relatius a obres tal com l'àmbit, l'època, els premis rebuts, les intervencions d'alta rellevància, el conjunt, les publicacions, els estudis o arxius ja realitzats prèviament. I amb especial rellevància, per suposat, els documents dels arxius històrics i fotogràfics del CORC, que té gran quantitat de material inèdit que marca substancialment la diferència amb d'altres publicacions que puguem veure actualment o hem pogut veure fins al moment. Llavors, pel que fa a l'àmbit, aquest és geogràfic, dins dels límits de Catalunya, exclusivament. Entren obres projectades per arquitectes estrangers a Catalunya, però en canvi no obres d'arquitectes catalans a l'estranger, almenys de moment. Llavors, la virtut del format web envers del paper és que tot aquest material és ampliable, revisable o fins i tot reduïble en qualsevol moment, ja sigui per l'actual equip o futurs comissariats, quan desapareguem nosaltres, podem definir amb el bon criteri del pas del temps la idoneïtat o no de la inclusió de certes obres. I sobre la possibilitat d'interacció amb la societat i donada la seva voluntat aglutinadora, arquitecturacatalana.cat té previst obrir l'apartat bústia de cara que el ciutadà pugui proposar obres que li semblin d'interès a la seva valoració en comissió. Aquesta les aprovarà o no. I això. Bé, com a última dada, s'està treballant la traducció també al web, que actualment només és en català, passarà a ser en castellà i en anglès també. I bé, ara passaríem a una navegació pel web, perquè creiem que era la millor forma d'explicar-vos de què es tracta. Abans que res, compartirem un vídeo que van fer els companys de comunicació del col·legi de 2 minuts, que és bastant explicatiu, i després passarem a explicar-ho més profusament. D'acord? Llavors, espero que pugueu veure el vídeo. L'arquitectura és a tot arreu. Allà on vivim, aprenem, ens relacionem, ens desperta sensacions, ens fa viure. Però què hi ha darrere dels espais que ens envolten? Arquitecturacatalana.cat et proposa un viatge de descoberta, una ruta per conèixer i posar en valor la riquesa del patrimoni arquitectònic modern i contemporani de Catalunya. Hi pots trobar una gran selecció d'obres, algunes de conegudes i d'altres que et sorprendran. Consulta-les a través de l'àmplia documentació, en molts casos inèdita, amb què es nodreix el portal. Memòries, fotografies, plànols, dibuixos... Tens al teu abast l'espai digital més extens sobre arquitectura catalana que seguirà creixent amb les aportacions de les generacions d'arquitectes i fotògrafs actuals i futures. La navegació és intuïtiva i senzilla. Pots buscar obres i autors d'una manera ràpida amb el gran cercador. Descobrir les propostes que et suggereix el portal o interactuar amb una de les eines més destacades, el mapa. Combina els filtres de cerca i apropa't a les obres que apareixen geolocalitzades per tot el territori. Endinsa't en les obres i la trajectòria dels autors que les han fet possibles. Busca, navega, relaciona, explora. Descobreix l'arquitectura. Col·legi d'Arquitectes de Catalunya.
Bé, doncs ara el que farem és explicar això que acabeu de veure en vídeo, explicar-ho una mica més concretament, perquè esperem que utilitzeu el web i, per tant, donar-vos 4 dades de com s'hi navega, no? Bé, una mica, és el que comentava l'Aurèlia, aquesta és la part més mecànica de la presentació. De fet, ja heu vist una píndola en el vídeo anterior, però bé, ens trobem davant d'una gran base de dades que, com hem comentat abans, té més de 2.400 obres i 1.300 autors, més de 25.000 documents i que com a eina de back-office hem fet servir, conjuntament, com comentàvem abans, amb Nubilum, l'eina Coeli, que sent una eina molt potent és la que ens ha permès, acotant-la i tenint en compte totes les possibilitats, alhora també capar-les i modificar-les pel que des de l'arquitectura es necessita, que té les seves pròpies particularitats. A priori el web s'ha distribuït en 2 capes de lectura. La primera que veureu, que és la portada, és senzillament el gran cercador, que és una espècie de Google i està dirigida a l'usuari que principalment sap què és allò que està buscant. En aquest cas, si poséssim, per exemple, un dels autors que més obres té, que és l'estudi MBM, que és l'estudi del Martorell, l'Oriol Bohigas i el David Macay, ens portaria directament al que la nostra base de dades té registrat amb MBM. En aquest cas, com veieu, hi ha 64 obres que alhora també relaciona, si anem a la part de dalt del web, amb 34 autors. Això vol dir que MBM té tantes obres o tants autors? No. Vol dir que la paraula MBM està relacionada amb tantes obres i hi ha tants autors que estan relacionats també, ja sigui perquè apareixen les memòries, en dades de col·laboradors, etc. Si tornem al web principal, aniríem, com veieu, cada vegada que accedim hi ha una gran imatge, que és la potència gràfica que es busca per tal d'atraure el visitant, que es vagi renovant amb un reclam gràfic. Si baixem amb la fletxa, baixem a la següent etapa, aquí estaria l'etapa una mica de descoberta per a aquell usuari que vol passar una estona i no té un objectiu clar. En la primera part de les obres veureu que cada vegada que entrem al web, el web proposa una selecció d'unes 15 obres que nosaltres prèviament n'hem fet una selecció de destacats en el nostre back-office i aquí es van mostrant de manera aleatòria. Amb aquesta eina, cada vegada que algú entra pot tenir una descoberta. Si baixem una mica més a baix, veurem la gran potència que té l'eina de la geolocalització dins de cada obra. Aquí veieu una mica la magnitud de la tragèdia, on estan 2.400 obres geolocalitzades. Veieu esquitxades pel territori, que també hi ha una traducció gairebé literal del que és la demografia catalana, que evidentment no és curiós que estigui relacionada amb la quantitat d'obres d'arquitectura que hi ha. Aquí, per exemple, podríem filtrar. Imagineu que estem anant a Cadaqués i estem de viatge, en ruta, i volguéssim saber quines obres es van fer a Cadaqués entre l'any 1950 i l'any 1980, que és un període bastant interessant de l'arquitectura moderna realitzada a Cadaqués en clau d'una tradició. El mapa ràpidament ens centraria a Cadaqués i si anem picant a cadascuna de les obres ens aniria mostrant clàssics de l'arquitectura d'aquella època com serien cases de Correa i Milà, del duo italoamericà Harden-Bombelli, entre d'altres, o José Antonio Coderch, etc. Si tornem un altre cop al web principal, hi ha una capa de lectura per sota de les obres que serien, i del mapa, que serien els autors.
aquí també es proposa diversos autors cada vegada que s'entra de diferents èpoques per tal d'incentivar l'ànim d'investigació d'aquells que visiten. Ara, si entréssim a obres, en el capítol que estàvem abans, i ho veiem tot, aquí també ens fa una selecció aleatòria, sempre en aquesta voluntat de que mitjançant la fotografia generem una atracció cap a l'usuari. Llavors, a l'esquerra, com veieu, hi ha un filtre avançat que ens permet combinar diferents èpoques. Aquí ara mateix, per exemple, podríem provar segurament el que l'usuari menys expert cercaria. Cercaria un període del modernisme entre el 1895 i el 1917, per exemple, i llavors ens quedaria filtrada una selecció d'obres que seria molt representativa de l'arquitectura d'aquella època. Aquí mateix ja podeu començar a veure com hi ha una radiografia atractiva i que permet a l'usuari provar sort a una època amb la intuïció d'un estil. Per exemple, una altra època significativa de l'arquitectura catalana podrien ser les Olimpíades, tot i que centrades en Barcelona, però que també van tenir impacte en altres parts del territori per la pràctica d'altres esports. I podríem filtrar entre el 1988 i el 1992, més o menys, ens sortirien les obres que es van dur a terme per tal de potenciar aquests esdeveniments. I, evidentment, no només trobaríem instal·lacions olímpiques, també trobaríem altre tipus d'equipaments, com poden ser hospitals, escoles, etc., que són de quan el país es va intentar posar a l'alçada de l'esdeveniment que tenia. Fins i tot a dia d'avui, si volguéssim saber la feina que es va fer en democràcia en quant a hospitals i CAPs, és a dir, en quant a sanitat, també podríem filtrar des de 1979 fins al 2020 i filtrar per la tipologia d'hospitals i CAPs. Llavors tindríem un retrat de l'esforç sanitari, també és veritat, amb certa categoria com a arquitectònica, que es va dur a terme al territori. Aquí podeu veure tot tipus de CAPs, hospitals, etc. i restes d'equipaments. Si ara volguéssim entrar dins d'una obra per explicar-la, que seria la següent capa de lectura, una vegada ja el web en si mateix ens hagués generat una atracció, podríem cercar en el cercador general, per exemple, el Palau de la Música, que és un exemple paradigmàtic. Això ens permetria, com ja veieu, la paraula Palau de la Música portava diferents obres i ara entrem dins del que és una fitxa. Cada fitxa sempre té a l'esquerra el nom de l'obra, la seva datació i el seu autor. I a la dreta, en primer pla, el carrusel de les imatges, sempre amb els drets de l'autor de la fotografia i si són compartits amb un ens dipositari, com en aquest cas és l'Arxiu Històric del Col·legi, també hi són. També podeu trobar plànols i plànols originals que són, en aquest cas, del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i són exclusius que no es poden trobar en cap altre lloc, a no ser que hagin estat cedits per una publicació. Si baixem a baix, trobarem també una memòria i, com veieu a l'esquerra, s'han extès les dades que se'ns expliquen. És a dir, les dades bàsiques d'una guia passen a ser també l'adreça, la categoria d'aquest edifici i la seva tipologia. Sobre la memòria, com veureu, se'ns ha desplegat una pestanya que ens està indicant tots els estrats en els que està dividida la fitxa. Memòria, autors, sobre el mapa, molt important perquè ens marca l'obra en el mapa, però també aquelles obres properes, per si estem en ruta, estem passejant, saber què tenim al costat per anar a visitar que pugui ser d'interès. D'aquí baixaríem a la constel·lació que ens relacionaria si ara pitgéssim l'ampliació, per exemple, del Palau de la Música, ens sortirien els seus autors, en aquest cas l'Òscar Tusquets i el Carles Díaz. Si pitgéssim a sobre de l'Òscar Tusquets, ens sortiria totes les obres que té relacionades dins del web i a partir d'aquí podríem seguir explorant en edificis i autors i això s'aniria desplegant, el qual és una eina atractiva
per a aquells navegadors tant experts com inexperts, perquè al final hi ha tanta informació que és impossible que una persona sola la pugui abastar, ens permetria seguir explorant. Després, dins la pròpia obra, podríem tornar a la cronologia, on estan endreçades les intervencions que s'han fet a cada edifici. Com veureu, també surten els premis, surt la primera reforma, el premi de la reforma i una segona reforma que es va fer més endavant, i la seva nominació als Premis Europeus Mies van der Rohe, donant tota la condició de vida d'un edifici, i en la part de sota trobareu la pestanya Arxiu, on podem veure els dibuixos originals, que no són plànols, sinó que són perspectives, esbossos, com documents més estranys o més preciats que si només formen part de l'arxiu històric del Col·legi d'Arquitectes. Com veieu a l'esquerra, hi ha una descripció profusa d'aquest document on es nomenen l'autor, les mesures, la tècnica, l'ens dipositari, els drets i una descripció, en el cas que existeixi, d'aquest propi document. També podríem veure casos més complexos com el polígon Montbau, perquè, clar, les obres no són sempre obres en si mateixes, sinó que formen part d'un conjunt d'obres. El polígon Montbau és una intervenció que alguns coneixereu d'un intent de fer una ciutat dins de la ciutat a Barcelona. Si entrem a qualsevol dels edificis, per exemple, el bloc N del polígon, el que veurem si baixem en aquest cas té la seva memòria, etc., com la resta, però dins de les pestanyes hi ha una pestanya existent. Aquí a la constel·lació veurem com ja relaciona amb plans i subplans, perquè el polígon Montbau és el pla original, del qual hi ha dues unitats i aquest edifici forma part d'una unitat, amb la qual ja estem relacionant unitats sobre unitats. Hi ha una complexitat important aquí a nivell de programació i de taules relacionals. I si baixem a obres relacionades, aquí també veureu la bibliografia, que és un apartat important que vincula amb els articles propis de la biblioteca que parlen de la Biblioteca del Col·legi d'Arquitectes que parlen sobre aquesta obra. I si baixem a obres relacionades, sí ens sortiran totes les obres de conjunt del polígon Montbau, així com les seves unitats i altres edificis que tenen a veure. Això ens permet definir grans conjunts, com poden ser, per exemple, l'Hospital de Sant Pau, l'Escola Industrial o la Caritat, l'Hospital Provincial de la Caritat, que ha esdevingut el CCCB i d'altres dependències museístiques o educatives a dia d'avui. En el mateix cas, si ara cerquéssim una autora, podríem cercar la Carme Pinós, per exemple, s'ha intentat que l'esquema sigui el mateix tant si estàs cercant un autor com si estàs cercant la seva obra. Si ara anem a la fitxa de l'autora i entrem dins de la Carme Pinós, veurem que una mica és el mateix. També hi ha el seu nom, l'estudi del que forma part, i després la seva data de naixement, una foto de l'autora, la seva biografia, totes les obres que hi ha al web, endreçades a manera de miniatura i cronològicament, per si és la manera en què ens interessa. Sobre el mapa de Catalunya també tindrem tota la seva obra publicada al web extesa, el qual moltes vegades és de gran utilitat. La constel·lació de les seves obres, que ens permet, com hem explicat abans amb l'Eina, de veure en quina obra ha col·laborat amb qui. I si baixem a la cronologia, per exemple, l'Enric Miralles, el seu primer soci, i si baixem a la cronologia una mica torna a passar el mateix. El que passa que s'inclouen també els premis o altres esdeveniments destacats que hagin succeït a la vida de l'autor. Baixem a sota i a la bibliografia, igualment, de totes les publicacions de la Biblioteca del Col·legi d'Arquitectes on surt la referència a l'autora, i a sota les societats de les que ha format part. El tema de les societats és una eina complexa perquè els arquitectes treballen sols, combinats, es barallen, ho deixen, no es volen reconèixer. Com coneixeu, la guerra dels egos és profunda. Si ara busquem, per exemple, Correa i Milà, que és un despatx del qual tenim molta documentació original,
ens permetria anar al seu arxiu, diguéssim, de documents de l'arxiu històric especials. Si ara d'aquí tenim fotos històriques, com dèiem, la memòria, cronologia, etc. Però si baixem arxiu, baixarem directament a tots els dibuixos que hi ha dins de la nostra base de dades descrits correctament i que és una eina molt potent per a arxius totalment inèdits i que fins avui no havien sortit a la llum i que ha estat tascat tot aquest temps anar escanejant i cercant dels fons ja per digitalitzats o que estaven per digitalitzar. Bé, aquesta és la funció, són les funcions principals del web. Sempre teniu a dalt la pestanya general de menú per si voleu anar a obres, autors sobre el mapa, cercar directament, saber una mica més del projecte, qui som, o en el cas de quan estigui habilitat, canviar els idiomes. I una mica aquest és el recorregut que fem pel web. I bé, jo crec que podríem deixar-ho aquí. Molt bé. Si us sembla bé. Molt bé, moltíssimes gràcies Aureli i Omar per aquesta presentació tan gràfica i diguéssim, treballant directament sobre la pàgina web. Doncs es tracta d'una iniciativa de divulgació del patrimoni arquitectònic i de l'arquitectura catalana en general molt interessant. Aquí teniu, jo crec que es vincula molt bé informacions diverses, perfils biogràfics d'arquitectes amb les seves obres, material d'arxiu, la bibliografia que s'ha escrit i que heu aconseguit també una interfície i una presentació molt visual i molt intuïtiva. Aquí tenim algunes preguntes. Com que anem molt justos de temps, us les agruparé una miqueta i si les podeu contestar les que pugueu ara de paraula i si en cas en queda alguna, doncs si us agradaria si ho poguéssiu fer també des del xat. Aleshores, hi ha un parell de preguntes. Primer, doncs, per com es pot fer per proposar que s'incloguin altres edificis que les persones puguin semblar que són remarcables i de quina manera es pot col·laborar, quina és la dimensió col·laborativa del projecte. Això seria una primera pregunta. També hi ha algunes preguntes sobre la base de dades, si anireu més enrere cronològicament i amb quina plataforma treballeu. I una altra també sobre els drets. Quin és el termini perquè els plànols d'arquitectura estiguin o passin a domini públic? I aquí veig que també fem aquestes i després, si un cas, les altres les mireu de respondre des del xat. Aviam, en quant a la primera, la proposta dels edificis, aquella gent que actualment vulgui proposar noves incorporacions a la base de dades, el que hauria de fer és escriure el correu electrònic que ja ha proposat en l'últim espai que us hem ensenyat, que és el Qui som, que es facilita un correu electrònic i adreçar-se i proposar els edificis. Hem comentat a l'inici, però, que de cara a un futur, esperem que pròxim, volem incorporar ja a la pròpia web una espècie de formulari bústia en què qualsevol persona pugui afegir dades per ser proposades directament a la comissió documental sense passar per una via convencional de mail. Actualment no hi és, però convidem a tothom a que ens escrigui, a que ens facin propostes, perquè és la intenció d'aquest arxiu, que com més extens i més interès tindrà. Després, en quant a l'abast del web, actualment es basa només en l'arquitectura moderna i contemporània, però, com preguntaven alguns oients, tenim la intenció en un futur ampliar cap a altres èpoques, és a dir, arribar fins a les columnes del temple romà d'August, si podem, però encara la nostra intenció era durant aquest any tancar el període arquitectònic modern i contemporani i passar a altres èpoques durant la temporada que ve. Degut al Covid se'ns ha estructurat tot una mica tot plegat, tot i que anem a bon ritme de la incorporació d'obres, però potser se'ns allargarà una mica més. Però
la intenció és abordar altres èpoques. Sí, després hi havia, quant a la base de dades, com hem comentat, la plataforma que fem de serveis que tenim és Coeli, que és una gran base de dades, i ho hem comentat abans, treballant amb l'empresa Nubilum, que és amb qui hem estat pelant i afilant tots els cantos que té l'arquitectura de diferent d'un altre tipus d'objecte a classificar. I en quant al tema dels drets, els plans d'arquitectura tenen els mateixos drets que qualsevol imatge. El que passa que nosaltres, per fer la publicació, el que ens hem posat en contacte és tant amb fotògrafs com amb estudis d'arquitectura, com el col·legi, com comentàvem, ja té la gran base de l'arxiu històric, de la qual són propietaris dels drets perquè els arquitectes en el seu moment ho van cedir, que és una de les grans funcions del Col·legi d'Arquitectes és aquesta, recuperar els grans fons dels grans despatxos d'arquitectura del país, que és el que ara ens permet documentar-ho amb menys problemes dels que esperaríem. I, per tant, el col·legi només li pertany a aquells drets propis. Els drets de les altres obres que no són del col·legi hem demanat sol·licituds de publicació que estan exclusivament per a aquest projecte. I, per tant, si la intenció de la pregunta d'algun oient era si podíem arribar a obrir-ho amb un Creative Commons o alguna cosa així, de moment no és possible. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Aquí, per acabar, el Fernando suggereix una possible col·laboració de particulars externs, doncs, per exemple, fent fotos als interiors dels edificis. Vull dir, potser això sigui una idea per incrementar la col·laboració externa en el projecte, que qui vulgui pugui enviar fotos, ja sigui perquè ara amb el Covid estava a Barcelona sense ningú al carrer i es poden fer fotos externes més bones, o perquè algú que viu en aquests habitatges us els pugui enviar i incrementar el contingut de la base de dades. La voluntat de l'eina de la bústia també, no només seria proposar edificis, sinó també proposar material. És a dir, una mica és evident que l'arquitectura catalana no és una eina quickie, com hem sentit abans, i és una tendència, sinó que al contrari, és una eina comissariada i filtrada en tots els seus camps, tots els camps són revisats, els bolcatges directes són escassos i revisats a consciència per la gran quantitat d'errors que ens hem pogut arribar a trobar per bolcar diferents fons, i llavors, partint d'aquesta base, a partir d'aquí s'obre i es rep tot el material que sigui possible i es valora i es pot compartir si és oportú. I també comentar a aquest oient que nosaltres el web ja té informació de col·laboracions en aquest sentit. Vam col·laborar durant una etapa d'un parell d'anys amb l'IEF, l'Institut d'Estudis Fotogràfics. L'Institut d'Estudis Fotogràfics, amb una optativa que portava el Josep Maria Llobet, que era sobre fotografia d'arquitectura, i gràcies a la seva bondat i a la bona relació que teníem, va fer que els estudiants d'aquella optativa col·laboressin aportant informació al web, que ara actualment hi són molts d'ells. A nivell institucional també s'està estudiant col·laboració, primera, amb col·legis d'arquitectes de la resta de l'Estat, perquè, clar, la idea ha estat rebuda amb molt d'interès, aquesta feina. Després, des d'institucions municipals i autonòmiques també s'ha demanat, és a dir, des de departaments institucionals i també a nivell docent des d'escoles, per participar alumnes també i per veure com es podria arribar a completar més informació, etc. I aquí estem a qualsevol col·laboració. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies. Acabem amb vosaltres aquesta segona taula rodona i a l'Albert continuarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ernest. Moltes gràcies, Omar i Aureli. I gràcies a tots els ponents, que realment hem aconseguit primer que sortim, jo crec que avui carregats d'idees, i després també que hem anat justament en temps, una cosa bastant inaudita. També moltes gràcies, de moment, als més de 200 participants que porteu amb nosaltres des de les 9 del matí
I us demano que